tots els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit, sembrant la idea que mai podríem collir. Los anònims, els que mai podrem ja oblidar, i els recent incorporats. Dempeus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. L'ocens es munt, el somni duem ben clos a dins del punt. Arriba el gran moment d'empeny els engranatges, ser fortes i valents i endavant les anges. Desperten tots els cors, moren els vassallatges, som valentes i forts i endavant les anges. Els moments que hem viscut, els que ens han fet com som i els que hem compartit junts. Els que hem brindat pel món, els que ens han dut al lloc on començar a caminar. Bona tarda a tothom, si us voleu acostar una miqueta, sisplau. Bé, ara que esteu tots, us volia agrair la presència, donar les gràcies a tothom i recordant el que va passar el dia 1 d'octubre d'ara fa 6 anys, agrair a tota la gent que va fer de representant, a la gent que van estar defensant les urnes, a la gent que va anar a votar, perquè sense la gent que va anar a votar tampoc no hauríem fet res, i un agraïment especial a la persona que en aquell moment estava a l'Ajuntament, a la Camí Mendoza, que ens va ajudar i ens va permetre de tenir els col·legis. Gràcies a tothom i gràcies a la vostra assistència. Passarem a llegir el manifest. Som aquí per recordar que fa 6 anys vam votar i vam guanyar. Vam derrotar un estat poderós i embogit. Aquesta derrota no ens la perdonaran mai. Els cou molt, sobretot perquè contra els seus esbirros desbocats i armats fins a les dents, amb porres, pistoles i escopetes, nosaltres només teníem els cossos, les urnes i les paperetes. A més de tota la il·lusió del món per veure el nostre país lliure i independent. I els vam derrotar. I vam haver de sortir de molts llocs, cames, ajudeu-me. Aquesta plaça on som, com totes les del davant de tots els centres de votació del país, va estar plena de gent de tota condició i edat. Des de la nit i de la matinada anteriors, fins que el col·legi va tancar. La gent venia, votava i no se n'anava, per si calia. Per cert, aquesta plaça algun dia es podria anomenar plaça 1 d'octubre. A Cambrils vam tenir la sort de no tenir visita. Però si n'haguéssim tingut, la resposta hauria estat la mateixa que van rebre tots els llocs del país que sí que van visitar.
la data del dia 1 d'octubre del 2017 ens ha d'omplir d'orgull i romandre sempre en els cors de tots, com el dia que vam fer la gesta que anomenava abans, i la vam fer amb unitat, confiant tots els uns amb els altres, sense preguntar al del costat qui era, ni d'on venia, ni de quin partit comportava. I vam ser moguts només per l'ànsia de la llibertat de la Catalunya, i la clau va ser la unitat. I amb aquesta unitat per bandera hem de rellençar la travessa que aquell dia ens va semblar que culminàvem, però no per culpa de la gent, encara hem de continuar fins a arribar a la Ítaca que ens espera. La independència. Visca Catalunya lliure! Visca! Tothom hi va posar tot el que va poder de la seva part. Moltes gràcies.